I per tant l'Andorra pot sortir ràpid a la transició. Schreiner l'austríac. Una altra vegada Maric. Di que llança i anota. És de 3, oi? Sí, això del bàsquet no té segrets. I Andorra ha encadenat una sèrie d'altra fora, vegada obliga el canvi. I el bàsquet aquesta ara ha quedat sol. Aquesta cistella ve del 2 contra 2 anterior que Xema Marcos ha obligat que Dos Anjos ens quedi amb ell. Doncs mira. Però és la banqueta de Lleida. Però és la banqueta de Lleida, sí. Crec que han demanat sí. falta personal a aquesta cistella. Volien un 2 més 1 de Vucetic. L'han castigat, vaja, a Gerard Encuentra. Bé, això és una 2, 5, 7... que òbviament no són en absolut concloents. Veig dir ara... Schreiner. Últim minut, eh? Últim minut del tercer període. Di havia quedat sol, pica taula basca. 7 segons. Aviam, ha d'obrir ràpid. Hi ha pressió, hi ha pressió sobre la sortida de la bola. Però és un jugador que se sap sortir d'aquestes situacions i anota el triple, molt bé, Di. És Dos Anjos, l'addicional. Doncs mira, no està anotant l'addicional, però... No, doncs... I atenció, de 3 triple. Està apareixent aquest home, també. Triple de Johnny Di. 14 punts. El triple. És un bon llançador, el Diogo Brito, Però ara allà el tir per sota, sobre d'ell, González, obligat al canvi. I per Andrić, Andrić llança de 3. Aquest triple és important, Nacho? Sí, tots pendents de dir. Sí, exacte. Això li dona aire a l'equip andorrà. És dir, que llança i anota el triple. Ei, és que és increïble. Excel·lent. De què, francament, no sé. A Sandra Sánchez. Talla per sota, Di, que busca el carretó, surt per la seva esquerra, aquí el tenim. Di, llança, no anota, però hi ha una falta personal de Jaume. Pot empatar el partit a 97. Aquí tenim l'acció repetida. L'home de glaç, Anota el que ens va agradar molt a l'Estudiantes. Bé, home, Di que l'Andorra ha notat...